mes de maig del 2009, el president espanyol José Luis Rodríguez Zapatero va fer aquestes declaracions. Mientras haya una mayoría socialista en el Parlamento de España y en el Parlamento Europeo, que no aspiren y que no sueñen a recortes sociales y a recortes de los derechos de los trabajadores. Bajo ningún concepto, no va a pasar. Doncs al cap d'un any, el mateix Zapatero anunciava aquestes mesures. Reducir las retribuciones del personal del sector público en un 5% de media a partir de junio de 2010 y congelarlas en 2011. Los miembros del Gobierno y los demás altos cargos tendrán una reducción superior. Suspender para 2011 la revalorización de las pensiones, excluyendo las no contributivas y las pensiones mínimas. El govern Zapatero, doncs, ha decretat la congelació de les pensions. VilaWeb ha volgut parlar amb dos afectats. A l'esquerra de les seves imatges, Ramiro Lozano. A la dreta, José María Cerdán. Tots dos extreballadors de la fàbrica Olivetti, ara són jubilats. Militen al sindicat USOC i s'ocupen dels temes de la gent gran i els pensionistes. Ideològicament, Lozano i Cerdán es situen a l'esquerra de l'espectre ideològic. Com tothom diu, no ens esperaven d'un partit socialista que es diu Obrer Socialista, no esperaven aquesta retallada i bueno, la pensió serà una retallada més. Ja és baixa la pensió, perquè és, la pensió meva són 1.000 euros escats i llavors amb aquest no increment de l'any que ve suposarà que ja he perdut 10-9 euros aquest any després de l'augment de l'1% i després de retallar dels 400 euros, o sigui, que m'afecta com a tots els jubilats. Per mi és denigrar el que està fent. Si només té que pujar a treure les pensions, a patar les pensions i els funcionaris, vol dir que aquest home té molt poca cosa que pensar. Amb el meu vot que no comptin. No, perquè no puc donar-li encara a sobre el vot. No. Els jubilats i pensionistes no veuen clar que les mesures s'hagin d'aplicar damunt d'ells. Es pot retallar de molts puestos. Representants, representacions, assessors, no sé si són 200 o no sé quants assessors que té el Zapatero. Tants assessors fa falta? D'aquí es tenen que retallar. Representacions a puestos. No sé, n'hi ha molts puestos encara de retallar abans que tocar els jornals de la gent. I te conté el company, tants assessors, de què serveixen? Que es treguin tantes secretaries, subsecretaries, tantes parlamentaris com tenen, amb sou bàrbaros. Això és el que han d'eliminar. I en tot això, segurament, que arriben a cobrir aquest dèficit que tenen. Però si no es pensa només amb els jubilats, els funcionaris, no creu cap credibilitat, al contrari. Els dos pensionistes consultats per VilaWeb es mostren del tot partidaris de la mobilització per a combatre les mesures del govern espanyol. Els jubilats han sortit moltes vegades. Penso que tindran que sortir més, perquè d'acord que la gent està cansada, se conforma i tal, però crec que tenen que sortir més. Tenim motius per sortir, ara tenim motius per sortir. Perquè si mobilitzessin tots els jubilats d'Espanya, farien mal, eh? Però són 8 milions i pico de jubilats. Això té una força bàrbara. Ara, això no aconseguiràs mai. Perquè demanem la huelga general. La USOC demana la huelga general. Crec que se la mereixen.